Soc la Moni Moni d'Animaciones A-E-I-O-U i avui us explicaré un conte màgic de Nadal. És el conte màgic del Joanet, que vivia amb la seva mare en una casa que eren molt pobres. I era la nit de Nadal i el Joanet volia tenir el seu arbre de Nadal. Però com que eren tan pobres, no podia comprar-se'l. I aleshores li va demanar a la mare i la mare va dir et donaré la vaca més primeta que tinc. Te la donaré perquè així puguis anar al poble i comprar-te el teu arbre de Nadal. I aleshores el Joanet se'n va anar tot content amb la seva vaca pel camí. Però la vaca era tan primeta que, pobreta, gairebé no podia caminar. Perquè què feia la vaca quan anava caminant? Mu! Mu! I aleshores es va trobar pel camí un senyor que li va dir on te vas amb aquesta vaca? I ell li va explicar que volia vendre la vaca per comprar un arbre de Nadal. I el senyor li va dir, doncs mira, jo vull comprar aquesta vaca perquè la necessito. I el senyor li va donar unes monedes d'or amb el Joanet. I aleshores, el Joanet, bueno, és el que creia el Joanet, perquè aleshores va agafar la seva bossa, li va donar la vaca amb el senyor i se'n va anar cap a casa. I aleshores què va passar? Que quan va arribar i li va explicar a la seva mare que havia venut la vaca, què va passar? Que dintre de la bossa no hi havia cap moneda, sinó que estava ple d'unes cosetes que van caure en el terra. I aleshores el Joanet corrents va pujar cap a l'habitació i va dir m'han enganyat, i aleshores aquelles cosetes que havien caigut en el terra, com que el Joanet es va posar a plorar, a plorar, a plorar, de cop i volta, per la finestra, va començar a sortir d'allà on havien caigut aquelles cosetes, va començar a sentir-se un soroll, un soroll, un soroll, i van començar a sortir un arbre de Nadal super xulo. I el Joanet aleshores es va posar super content. I si voleu saber més contes de Nadal, mireu la pàgina web animacionesaeiou.es. Adeu!